S'acosta Nadal. Has tingut la sort de tenir vacances? Doncs recorda que és una època fantàstica per compartir temps de lleure amb la gent amb qui més estimes. I si aquest temps de lleure pot ser actiu, doncs millor que millor. Una excursió amb raquetes anant per la neu, per exemple, i de menjar, Montse, quin consell podem donar? De menjar, ja sabem que aquestes festes en mengem molt de greix, àpats molt contundents i hem d'optar per opcions molt més vegetals, àpats més lleugers. Bones propostes serien entrants de verdures, alguna carn tipus au, algun peix i optar per la fruita natural sempre. I un parell de consells més, d'aquells que ja sabeu, però que a vegades ens pot fallar una mica la memòria. Si no tens gana, simplement no mengis. Escolta una mica el teu cos a veure què et demana. I procura mantenir un cert ritme d'hàbits, de manera que puguis evitar fer grans excessos. I recorda, ja sabem que vols quedar molt bé amb la família, que no vols que es quedin en gana i que vols que sobri molt menjar. Doncs no cal que ens ho acabem tot. I si ens sobra, no malbaratem. Ho guardem i ho podem reaprofitar pels dies posteriors. Bones festes i bon Nadal!